L'aeroport de Reus enceta la temporada d'aquest estiu 2023 el proper 26 de març. La data coincideix amb el primer vol de la companyia Vueling en aquest aeroport, que farà la ruta amb París-Orly. Ryanair també té programades rutes noves, en aquest cas a la ciutat alemanya de Wessen. Feia molts anys que no es connectava a França amb l'aeroport de Reus i afortunadament aquest any amb la companyia Vueling, també és una companyia nova a les nostres instal·lacions, per tant ho celebrem i estem molt agraïts per la confiança. A més, l'aeroport oferirà connexions amb França, Alemanya, Bèlgica, Irlanda, Regne Unit i Països Baixos, amb els dels vols domèstics, amb les companyies Ryanair i Vueling i també Jet2, TUI Airways, TUI Fly Belgium i Air Nostrum. En total, 23 destinacions i més de 300 enllaços, amb els quals s'espera recuperar les xifres de recuperació de la pandèmia que es van registrar el passat 2022 i assolir les visites que l'aeroport va tenir l'any 2019, quan va comptar amb més d'1.046.000 passatgers. Amb aquesta data d'inici de la temporada, l'aeroport ja està operatiu 9 dels 12 mesos de l'any i amb un increment del 51% en les places oferides pel mes de març.